I ara intentaré que no em cegui la passió de fester, intentaré parlar des de la dinàmica i perspectiva periodística, però és que després de mantindre una conversa personal amb la nova fallera major de València, estic convençut de que farà un treball impecable durant el seu any de regnat que acaba de començar. Alicia Moreno Morales, fallera major històrica per molts motius. Valenciana i fallera de Socarrel i preparada com la que més per al càrrec que ostenta, més encara enguany per a la consecució de patrimoni immaterial de la humanitat per a les falles. Jutgeu vosaltres mateixos. El mateix que vos vaig comentar a l'anterior reportatge. Quedeu-vos amb este nom, Alicia Moreno Morales, i amb la imatge de la nova fallera major de València. Realment apropiada per al càrrec que té davant en un any tan important per a la festa major del Cap i Casal. Justa, delicada, simpàtica, propera i casolana, però guardant les distàncies necessàries com a reina dels fallers que és. Molt festera, molt fallera, conscient del treball que té per davant i valenta, sense por a contestar les preguntes més complicades o inusuals. Valencianoparlant i amb una parla fluida i molt més que correcta, amb un discurs propi d'una jove de la seva edat i amb les idees molt clares. Una fallera major de València històrica que, estem segurs, donarà molt a parlar i molt bé. Estic al costat de la dona que té que estar on té que estar. Alicia Moreno, fallera major de València per a l'any 2016. L'entrevista no serà dura, però serà intensa. Però jo sé que eixiràs amb molt bon peu. Eres conscient que eres una fallera major històrica, a lo millor te toca un poquet dels nassos que te parle de l'edat, jo pense que estàs genial, eres la més major de la història de les falles de València, jo pensava que toca, i també eres històrica perquè pertanys a una altra corporació municipal diferent i a una Junta Central Fallera diferent. Valoracions de tot el conjunt. Bueno, a veure, sí que és cert que passa la història per moltes coses, com has dit tu, per l'edat, per el canvi de govern, per ser la primera falla major de la meva agrupació. La valoració és bona, és boníssima. A veure, això és un somni, siga com siga, passes la història per lo que passes, és meravellós ser falla major de València. Tu eres una dona fallera de tota la vida. Vaig a preguntar-te per Pere Fuset, pel president de Junta Central Fallera, que també, a veure, que s'estrena al càrrec com a fallera, no com a fallera major de València, com a fallera de Socarrel. Valoracions sobre com està treballant la Junta Central Fallera i l'amic, que és amic, Pere Fuset. Pues estan treballant molt intensament. A la vista estan els resultats, per exemple, de l'exposició del Ninot, el canvi que ha hagut de localització, que es pot veure que és espectacular, convida a tot el món a vindre perquè els ninots estan superben valorats, estan posats en valor i tots els canvis que han fet a aquest nivell són boníssims. Anem a parlar de lo que representa la fallera major de València i vaig a fer-te una pregunta compromesa, no? Però per a pensar-la. Tu penses que la imatge de la fallera major de València és aquesta imatge llunyana, quasi mitificada d'eixa dona que representa les falles, evidentment, però que la tens com en un altar, que no pots acostar-te a parlar en ella i que únicament té una imatge i un treball representatiu? O és una dona també amb opinió i propera a tota la gent? Home, jo te parlo per mi mateixa i per... Vull que me parles per tu mateixa, evidentment. Per com jo soc, jo me considero una persona molt propera i així ho estic sent en els fallers. Estic estant en ells, m'aprope, tinc opinió pròpia, també ho he demostrat, així que jo penso que la falla major de València ha de tindre la seva pròpia opinió, perquè un jurat la tria, però la tria com és. Claro. Arreplegue. No la tinc en el qüestionari, però me l'has donada tu, me l'has fet idear tu. La tria un jurat. Si tu alguna volta fores jurat de la fallera major de València, quins valors tindrien més puntuació per a triar a la dona adequada? Pues per a mi és fonamental que parli valencià, perquè representa... Bravo. Continua. Sempre ho he dit, que és fonamental. Representa València i a València es parla castellà i valencià, però intentem recuperar el valencià, que no es perda mai, per favor. Que siga molt proper a la gent i responsable i que sàpiga desenvolupar-se en qualsevol situació. Estem travessant una etapa molt important a les falles de València i estàs en un any històric perquè lluitem
per la consecució de la Festa de les Falles com a patrimoni material de la humanitat. Jo penso, i és una opinió personal, que estem davant de la persona adequada. Per edat, perquè és una dona assentada, perquè parla els idiomes. Te consideres una persona preparada per, jo què sé, anar a qualsevol acte on hi hagi gent estrangera i explicar el que és les falles perquè les persones ho entenguen? Home, jo sí que me considere, de fet ja ho he tingut que fer en diverses ocasions i la veritat és que se m'ha donat prou bé, o espero que se m'hagi donat prou bé perquè el meu objectiu és que les falles siguin declarades en novembre patrimoni. Anem a relaxar un poquet el to de les preguntes. A veure, a casa, tens germans? Crec que un germà més xicota que tu? Tinc una germana menuda. Una germana, exactament. Sí. De quants anys? 22, no. No ho sé, a 24. 24. I què diu la teva germana de tot el comboi on s'ha ficat la teva família? Ella està encantadíssima, perquè ella és igual de fallera com jo. Les dos hem soñat sempre en arribar fins ací i bueno, ara està encantada en que jo hagi pogut arribar. En algun moment del teu nomenament com cor d'honor somiaves que estaries donant una entrevista a un mitjà de comunicació com a fallera major de València? Home, quan arribes a ser nomenada a cor d'honor en la Fonteta, pues sí que ho esperes. Jo em donava per satisfeta en haver arribat ahir perquè per a mi ja era un somni. Però bueno, quan estàs a proves de fallera major, pues com que el tens molt propet, o toques en la mà i dius, sí, per què no? Claro. Tu tens un treball de certa importància en una multinacional esportiva. Parla 4 idiomes? Parle, no, valencià, castellà, anglès i algo de francès. No, està bé, està molt bé. Està molt bé. Els teus caps coneixen la Festa de les Falles fins al punt d'entendre a partir dels teus compromisos? Sí, perquè jo m'he dedicat tot l'any de fallera major de la Falla a contar-li... A preparar el terreny. Sí, a contar-li el que són les falles i el que per a mi suposaven. Així que quan vaig telefonar-los per a dir-los que... soy la fallera major. Sí, van entendre-lo perfectament i no em van posar cap problema. Em van felicitar, alguna anècdota, algun company que et va dir «Oh, estamos trabajando al lado de la fallera mayor de València» o va ser una cosa natural? No, en els companys de Madrid va ser més natural. Quan vaig vindre a l'oficina de València sí que estaven tots més eufòrics. Convidaràs algun company a que vinga a Falles o no cal? Sí, ja els he convidat a tots. Estupendo. Eres conscient que evidentment que ho és, però tinc que fer la pregunta. És un any molt important, és un any inoblidable, que no es tornarà a repetir, i la resta de tòpics que se te puguen imaginar. Tens clar les coses que tiraràs de costat? Compromisos professionals, personals, d'amics, de parella, si la tens, que no passa res si no me dius res. A lo que tens que renunciar durant un any per a treballar per a les falles? Sí, soc molt conscient i ho tenia clar des del principi. Això és un somni molt gran, un somni que he tingut des de menuda i per a mi era el primer. Si arribava era el primer. A quin acte o a quin moment del teu regnat com a fallera major de València li tens més respecte o te dona un poc més de por o penses que te costarà més? No que me costi més, però sí que me dona molt de respecte la crida. La crida? Sí. Jo no sé, jo a lo millor perquè tinc un poquet idealitzada i pense que no exagere, que estem al costat d'una fallera major històrica. Jo tinc claríssim que ho faràs genial, però per què? Jo espero que sí, però és un moment de molta responsabilitat de parlar a tots els valencians i a tot el món sencer, a convidar-los a falles per donar un missatge clar i ben estructurat per a que calen la gent i en qui té que calar, en els comissaris de la UNESCO, bueno... Ahí estem. A veure, vaig eixir-me un poquet del guió. També venim d'una crida un poquet accidentada i tu i jo sabem que la crida d'enguany es mirarà amb lupa, no amb microscopi. Però bueno, i també històrica perquè parlarà també la fallera major infantil. Et sembla bé? Suposa que sí. Jo estic encantada de que parli Sofia, perquè sempre he pensat que per què no parlava la xiqueta, perquè els xiquets són el futur de la festa, tenen la seva fallera major infantil i també volen escoltar les seues paraules. Acabes de dir una cosa i ja ens n'anem al costat del teu ninot, que les paraules de la teua crida aniran un poquet adreçades per als comissaris de la UNESCO. Estaran pendents, evidentment, de l'acte que obri les portes de les falles. Sí, bueno, algo tinc preparat per a d'ells i no vos adelante res, però esteu atents. Si ho tens tan preparat és que ja ho tens claríssim. Te sembla que m'acompanyes on està el ninot de la teua falla i continuem i acabem? Clar. Estupendo.
Doctor Álvaro López, San Juan de Dios és la falla de la Fallera Major de València, que quan veníem així caminant m'ha comentat una dada molt interessant que torna a fer-la molt més històrica encara, si és que se pot fer, perquè a la teua agrupació, al teu sector i a la teua falla mai n'hi ha hagut una Fallera Major de València. Aleshores, eres una verdadera celebritat en el barri. Sí, la veritat és que sí. Al sector sí que havia hagut una Falla Major infantil de València, Sandra Leiva, però Fallera Major mai, ni en l'agrupació ni en el sector, i la meva falla mai havia tingut component de cor d'honor ni falles majors. Bueno, veníem també comentant que, claro, és una celebritat. De fet, la Fallera Major de València té categoria o té tractament de primera autoritat local. És una persona famosa, jo la considero famosa, i has de sentir-te famosa. I m'estava parlant d'eixa espenta que sent la Fallera Major quan camina pel carrer i la gent la reconeix, que això és una cosa que en el teu barri, que a més és un barri molt valencià i molt tradicional, ho notaràs cada volta que isques al carrer. Sí, cada vegada que isc al carrer, la gent com me coneix de sempre, perquè és un barri que se coneguem tots, te dona l'espenta, te dona el carinyo i te demostra tot el contents que estan ells de que jo siga la Falla Major. Una pregunta complicada que no la tinc en el guió, però m'avellis fer-te-la. Eres 24 hores del dia Fallera Major de València o n'hi ha algun moment del dia en què únicament eres Alicia? Hi ha moments del dia en què soc Alicia, sí, que me relaxe i estic a casa i soc jo 100%. N'hi ha molta diferència, retrobo la pregunta, n'hi ha molta diferència entre Alicia i Alicia, Fallera Major de València? No n'hi ha molta, però com a Fallera Major de València n'hi ha un protocol que n'hi ha que seguir i la diferència és mínima, però aquest protocol quan entra a casa ho deixa fora. Arreplega novament, aquest protocol pot resultar pesat o te pot cansar o l'assumeixes com a part del teu treball durant aquest any? No, jo crec que forma part del càrrec. Qualsevol persona que està en un càrrec públic, com és el meu cas, ha de regir-se per un protocol. Parla'm de les... No, una per una no, perquè són moltes, però parla'm de l'acord d'honor, de la teua relació amb l'acord d'honor. Immillorable, són totes meravelloses, cada una de les 12 aporta algo meravellós al grup, totes tenen una qualitat que fa que el grup siga perfecte i és que està sent un any perfecte gràcies a elles. Alicia, tornaràs a dir-me el mateix quan acabi l'any? Perquè jo penso, i és una opinió personal que te dona com a fester, que és necessari, que és higiènic per a la relació, per a la festa de les falles, que durant tot l'any l'acord i la fallera siga eixa famosa dita popular de la famosa pinya. Treballeu per això, perquè és necessari. Ho fem i de veres que no fem forçades, no costa res perquè totes som conscients que és un any i totes hem quadrat molt bé des del principi, des que va acabar Fonteta, inclús des d'abans de Fonteta ja teníem relació, així que no és complicat i estic segura que quan acabe l'any, a octubre, te diré el mateix. Al llarg de l'any, i espero que sí, per a mi serà un plaer, tornarem a parlar moltes voltes, t'ho tornaré a preguntar. He deixat per al final les dues preguntes complicades, no habituals, en una entrevista a una Fallera Major de València. Una d'elles fa referència a l'acord d'honor i ahí està eixint a mi el sentiment alacantí. En Alacant saps que està la bellesa del foc i les dames del foc. I les dames del foc, no vull que soni com una crítica a València ni molt menys. A lo millor és un consell que done per si a tu te sembla bé com a festera. No t'agradaria o no estaria bé que les dones de l'acord d'honor tingueren un poquet més de protagonisme i que no foren només un poquet de marc de la Fallera Major? Te vaig a posar un exemple. Un cap de setmana de moltes presentacions. Tu te'n vas a una i repartiu a les dones de l'acord d'honor a les presentacions que n'hi ha. Te poso l'exemple d'Alacant, la bellesa del foc se'n va a una foguera i les dames del foc se'n van a una altra. I quan entra una dama del foc la gent se posa en peu perquè entra la dama d'honor, la bellesa del foc. Això no estaria bé que passara a València? És que nosaltres eduquem també que volem anar juntes a tot. És una resposta un poquet de llibre, A veure, no. Mulla't un poquet més. No, és de veres. I jo constantment estic dient que a tots els actes vull que m'acompanyen i estar totes juntes i si anaren dividides jo crec que aquesta relació tan forta que tenim no seria tant. Vale. Última pregunta, que és un comentari que he escoltat, a lo millor no te senta bé, que he escoltat per molts puestos, valorant la figura a dia d'avui de la Fallera Major de València. I a més ho he escoltat més o menys el mateix en diferents puestos. I la frase és la següent. A lo mejor no es la más guapa, pero es la que está más preparada para ser Fallera Major de Valencia. Com te senta? No me senta mal.
Jo pense que és un piropo molt gran, eh? No, i per a gustos colors, la bellesa és molt subjectiva i cada un pot pensar com vulgui, segons el seu gust. Sí que m'halaga moltíssim que pensen que sóc la més preparada. A veure, bellesa li sobra, està guapíssima. Per mi té l'edat ideal. Bueno, ara està eixit el Ponsó de Fester. Ho sé moltíssim, però la festa del foc em tira. Jo només, de moment, tinc paravents de parlar d'Alicia. Jo sé que ho faràs molt bé. Alicia, estàs on tens que estar. No connectant a les altres xiques de la cort, perquè ens hem centrat els periodistes en mirar-te i en analitzar-te. Em sembles impecable. No canvies. Treballa per la festa, perquè la festa necessita gent com tu, i espere que ens trobem a la resta de l'any i que puguem tindre una conversa tan agradable com esta. Gràcies i enhorabona. Gràcies a tu. Alicia i Sofia davant l'objectiu de la Festa de les Falles fet imatge. La imatge de la festa fallera, una de les moltes que s'han dissenyat per enguany i que es difondrà per a recolzar la molt més que merescuda candidatura de les Falles a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Molt bon sabor de boca se li va quedar a servidor de vosaltres després de parlar amb Alicia i Sofia. Com les vaig dir a les dos, al llarg de l'any tindrem ocasió de tornar a coincidir i constatar que el que ara són bones sensacions, d'ací a uns mesos es convertiran en la realitat d'un bon treball al capdavant de les Falles de València. Enhorabona, xiques!